va bastante bien esta máquina. Y la otra es igual, ¿no? Aquesta és de, són del 2000, l'altra és del 97. Sí. I també té el dispositiu doblador, no? I té la piràmide per desenrotllar també, no l'altra? Sí. Són idèntiques. Ara que nosaltres són en castellà. Dels pistons, perquè de temps s'haurà ressecat, segur, però és el que estem fent nosaltres. Com ha fet l'aire caldo?